Bona tarda i benvingudes a totes a la novena edició dels Premis AFAC. Aquest any també ens ha tocat, doncs una mica com l'any passat, fer-lo en aquest format, en un format en el qual no ens podem trobar, en el qual la participació ha de ser més virtual i des de la distància. Com ja sabeu, no estava previst així, estava previst que es pogués fer en la ciutat de Girona, que es pogués fer el lliurament dels premis en aquesta novena edició a la ciutat de Girona, però les noves restriccions de la Covid no ens ho ha permès. Ens hem d'adaptar tots i totes a aquests requeriments, però no obstant això no volíem deixar passar l'oportunitat de trobar-nos, de compartir, de gaudir tots plegats i totes plegades d'aquesta edició dels Premis AFAC i evidentment de felicitar-nos a tots i totes per l'acollida que han tingut aquests premis entre totes les AFAs i les AMPAs de Catalunya i tots els projectes que s'han presentat, que com una vegada més tots molt interessants i d'una elevada qualitat. Sense més preàmbuls, us deixo amb aquesta novena edició dels Premis AFAC. Moltes gràcies.